Una nit més i ja n'hi van sis, Cardedeu ha donat el protagonisme als emprenedors. En concret, aquesta edició de la nit de l'emprenedoria s'ha centrat en l'emprenedoria col·laborativa i solidària, aquella que deixa una empremta social i que es basa en principis col·laboratius i fórmules d'intercanvi. Exemple d'això en són aquest grup d'empresaris que han decidit crear un grup d'ajuda mútua. El que fem és intentar col·laborar entre nosaltres Eh, sabem tots els productes que tenen els altres i llavors quan et demanen un producte que saps que l'altre el té, doncs eh, li derives a l'altra persona. Vale? D'aquesta manera complementem, ens ajudem i acabem fent un producte més gran i, i millor. Eh, avui, per exemple, s'ha inaugurat una botiga aquí a Cardedeu en la que hem col·laborat tots. Eh, s'ha fet la, la rehabilitació de la botiga que l'ha fet la Míriam, s'han fet les targetes i els flyers que els ha fet la Txell, eh, jo li he fet les bosses, eh, el Jaume ha fet el disseny, el Sergi farà els vinils que s'han de posar a l'aparador, vull dir, hem fet un, un projecte entre tots. La Cristina també és una emprenedora, en el seu cas en l'àmbit biomèdic. Treballa en torn al diagnòstic genètic i també en comunicació científica. Tot i ser un sector molt específic, diu que emprendre ha estat positiu i que veu el seu futur amb bona perspectiva, sobretot a llarg termini a curt plaç seguirà sent una carrera de fons, serà complicat. Però jo estic convençuda que a llarg plaç professionals independents dintre del meu sector poden aportar molt valor a eh, tant a nivell de recerca com a nivell de clínica, no? a nivell clínic i aplicat no? dintre del sector de genètica humana. Una cinquantena de persones han acudit a la ja tradicional cita organitzada pel Centre de Suport Empresarial i Tecnològic de Cardedeu, que dona suport als empresaris i emprenedors del municipi i de poblacions veïnes.